Què passa? Què mireu? No, res, estic comptant els fanals. Faig cada dia. Collons, 4 no? 1, 2, 3, 4. Sí. Què vols? Home, si m'invites fota'm un carajillo, tio. Comencem malament. Aquí no es convida, noi. Collons, que anem bé. Ja, mi m'hauries de dir per què t'haig de convidar. Potser perquè sóc el músic que ve a tocar. Ah, tu ets Eloi per oi. És veritat. Sí senyor, és avui. Tu ets el cantautor, no? Sí, bueno, a veure, si per cantautor entens una persona que fa cançons ell mateix, les canta i posa oracions subordinades i una mica d'intenció en el que vol dir, i els seus CDs estan amb els friquis a la FNAC, dec ser cantautor, suposo. Ja veig que no et tens per gaire autoestima. Ja veig que per ser un barman d'un puto poble, d'un puto bar, d'un puto barri, tens una alta autoestima, tu. Home, no es tracta d'això, però no em negaràs que de músics n'hi ha molts. Passa com a molts actors, li pegues una patada a una farola i en surten 7 o 8. Sí, en canvi de barmans només uns pocs elegits. Vull dir, tu va trucar la Merkel per donar-te aquesta feina com si fossis una persona tocada de la divinitat, que tens uns coneixements de final a la cafetera que només poca gent pot accedir a aquest tipus de coneixement. Home, és com conduir un transbordador espacial, això. Què es necessita per ser un cantant actual? Què has de fer? Tocar 4 acords, gravar un videoclip amb 4 nenes mig despullades, cantar com el cul i anar vestit com un marieta, o no? Mira, això de cantautor actual m'ha tocat els collons, perquè ja fot temps que brego jo, No, però aviam. Us fa 4 dies, això. Una pregunta. Tu quan busques cantautor al Google, què hi poses? Mira, tu ets un tio preparat, tu vas a casa teva, engegues l'ordinador, i aquell requadre blanc que hi ha sota on posa Google, allà s'hi entren lletretes. Tu poses cantautor Profesta i et trobes a mi. Encara aneu amb això del cantautor protesta? Profesta, no protesta. Protesta qualsevol macac amb una guitarra fotes grips per tot arreu, saps què vull dir? 2 amb 30. Escolta, no t'ho puc pagar després, això. No anem bé. Doncs va, cobra'm, tot i que podries cobrar-me després del bolo, també, collons que tens, també. Sí, home, penses que aniria bé el negoci si fes això amb tothom? Escolta, mira, si no vols... Què hi ha? Escolta, si no vols regalar els carajillos, collons, cobra'ls a 20 cèntims d'euro. A València ho foten, això? Amb el pa. Què dius que fan a València, què? Cobren 20 cèntims d'euro per una llesca de pa. M'estàs dient que hi ha un paio a València? Més d'un. Que està cobrant el pa 20 cèntims només per veure que té cua al negoci? A veure, de-nos en guard ara de complicar-te la vida, fer-te treballar i que et partís el dia, però és així, això. Aviam, vam quedar que tu només tocaries avui, no? Sí, per què? Perquè tu i jo no ens entendríem. Collons, ja m'has cardat nerviós amb això del carajillo a 20 cèntims. Em convides. Però què collons us heu pensat, els artistes? Hòstia, se us convida i després la feinada és meva per fotre-us fora a l'hora de tancar. Mira, nano, per mi, si quan tu estàs actuant a mi la gent se'm carda un parell de cubates, jo per mi ja has fet la feina. Però a veure, escolta, hi ha de tot, Jo, per exemple, jo reconec que si estic bé tocant, doncs no em ve d'una hora. Però, què sé, tu, hi ha molta gent al món, hi ha gent molt diferent. I tu com has dit que et deies? Hansi Krankel. Hansi Krankel. Doncs, amic Hansi, digue'm com seria per tu la vida sense els músics. Com seria la vida sense els músics? Jo no m'imagino. No ho sé. Potser es gastarien menys capses de condons? Potser sí, però també seria com, què et diria jo, com una primavera sense flors, com una posta de sol sense sol, com un dònut sense forat, com un quillo sense un rottweiler, potser, no? Ah, però a mi tot això ja m'està bé. Sí, però pensa que la gent està molt amargada, La gent està buida per dintre i el que vol és que els hi sotraguis l'ànima i que els transportis a un món imaginari on es sentin en una espècie de nirvana espiritual i aquest tipus d'històries que... No, ja t'entenc, ja. Em vens a dir que sou imprescindibles, no? Els músics són bàsics, tio, som essencials. Sí, home, això els hi deien els nazis als jueus abans de cardar-los als camps de concentració. No passes, tio. A veure com t'explico. O sigui, a mi me la sua venir aquí a tocar, hi hagi un tio imbècil que amb una porcota fotent-se cubates que es pensa que és el meu amo. A mi això me la sua, jo per això em quedo a casa, que me la xupi un altre i mirar el Canal Plus amb Canchito, saps? Escolta, em jures que si et poso un altre carajillo callaràs? Vinga. A més, penso una cosa, jo estic amb això perquè de petit no triomfava. Llavors vaig descobrir que amb la guitarra doncs, tenia més requesta i ho he aprofitat, no vull enganyar. A més, últimament saps què foto? Me'n vaig de festa amb els col·legues i trec la guitarra de dintre i porto la funda buida. I, tio, funciona que t'hi cagues, tu, collonut. Mira, Eloi, però a mi tant m'agrada si portes la funda plena o buida. Jo l'únic que et dic és que si no toques, no cobres.
I això què suposa? Doncs que et retiraré el carnet diplomàtic, és a dir, que hauràs de pagar els cubates, perquè, nen, aquí, que ho sàpigues, els cubates els paga tot Déu. Va, saps què matem això? Va, convido un cigarro. Hòstia, m'agradaria, però no es pot fumar. No fumar? Hòstia, hauries de treballar de política, tu ets coherent, eh? Mira, hauries de posar un rètol a la paret que posés el puto cambrer sonat sempre té la raó. Doncs saps que no ho descarto? Hòstia, per cert, els músics, ara ho pensava, ho teniu molt cardat, Hòstia, perquè amb això l'oferta aquesta que fem, que vingueu a tocar per 50 euros, has de pensar que hem tingut ofertes, bueno, mira, et diré, de Saragossa, de Vigo, de Santander. Hi ha un grup d'Argamasilla de Alba que la cantant ens feia un striptease al final. Collons, ja la tenia contractada però l'han cardat a la presó. Ja t'imagino, hi ha un problema amb els visats, ja t'imagino ja. No, de fet sempre ho hem tingut molt malament nosaltres, A més et diré més, saps què em passa moltes vegades? Que clar, la gent que em coneix, per exemple, no em demana cançons, perquè els meus amics ja els hi faig jo les cançons sense que em les demanin. Però sempre ve el cabron desconegut que et diu: mira, la meva dona i jo ens casem, que em podries fer una cançó per la boda? I jo li dic, com el tio és lampista, li dic: escolta, i tu que ets lampista, per què no em regales 5 termos i 15 radiadors malparits, saps? Mira, això és el mateix que ens passa a nosaltres, amb això hi estem d'acord. Collons, aquí la gent em ve, m'explica les seves històries, com si jo fos un psiquiatre o un psicòleg. Collons, tu els hi fas que sí amb el cap i els hi sembla que ja els entens i que els hi estàs solucionant la vida. Collons, paga'm el cubata, hòstia, que és el que vull. Aquí la putada és que la gent t'agafa confiança i al final t'acaben fotent, hòstia. Què vols dir, que t'han robat? No, collons, hòstia, molt pitjor, em demanen que els convidi a veure. Escolta, tu, i quina hora hem de fotre això? Va, em van dir que havia de provar i vaig estar... A les 12 de la nit és el concert, però què collons has de provar? Tu has de venir a enxufar la guitarra i fotre-li el canto. Hòstia, a més tinc un foco per tu. Bueno, això funciona així, no? L'altre dia van venir 5 a tocar i teníem 5 focos, collons, avui un foco i andando. I tira que te vas. Tecnologia punta. Escolta una cosa, jo vaig parlar amb una noia que es deia... La Carme. La Carme. Em va dir que vingués abans, que hi havia un tècnic, espero que sigui un tècnic que hi entengui, no sigui un lampista de merda que a vegades em trobo als puestos, i em va dir que cobraria 70 euros per ser jo... 70? Escolta, nen, aquí el tope salarial són 50 i el tècnic que tenim és en Popesco. Escolta'm que et digui una cosa. No s'ho podem quedar, I qui dius que t'ho va dir? La Carme. La Carme. Però que no veus que és una dona, collons? Que no veus que no te'n pots enfiar de les dones? Hòstia! Vinga, anem a provar el so, collons, que ja t'ho faig jo, te l'endollo i jo, no sé, i si no portes cable a la funda de lligar, collons, ja en trobarem algun per aquí. Vinga, va. Saps què et dic? Escolta, saps què et dic? Que aquí et quedes tu, que foto. No? Perquè això no és seriós, tio, això no és seriós, hem quedat amb una cosa i al final no l'hem feta, tu va pel cul, tio, foto el camp, home, no fotem, això no és seriós. Escolta, estàs trencant bilateralment el contracte que teníem. Això no és digne, tio, això no és digne, hòstia, jo per fer aquesta feina em quedo a casa, saps què vull dir? Parlem d'unes coses, llavors vinc aquí, em trobo un puto friqui, misògin, que a més xuma i no invita tabaco, tu va pel cul, aquí et quedes. Això no és dignitat ni res, això és una puta merda, aquí et quedes, dios. Ah, merda, dignitat? Cago la mare que el lava. Dignitat és anar a fer un creuer per les Maldives! Granyut! Els artistes dels collons, els hi dones confiança i... Tu, hòstia, Popesco, tu no tenies un nebot que deies que tocava la guitarra? No, la guitarra no, l'ukelele. Ah, l'ukelele, hòstia, de collons, l'ukelele, hòstia, meitat de preu. Digue-li al cunyat que té bolo aquesta nit.